Endavant. Bon dia, televidents de Catalunya. En directe des de l'Escola Mare de Déu de Núria de Barcelona us recomanarem un seguit de llibres interessants, divertits i originals amb els quals us ho passareu molt bé. I més ara que venen les vacances i tindreu molt temps lliure. Al meu costat tinc dos companys de quart d'ESO de l'escola, l'Àngel i el Pol, i que us el recomanaran. Vinga, Àngel, et toca. D'acord, Abril. Doncs el primer llibre que us recomanem és Ella, de Núria Pérez Andreu. És un llibre de misteri que una vegada l'agafeu ja no el podreu deixar marxar. En Joel Trevert era considerat la jove promesa del periodisme d'investigació, però la seva ambició desmesurada va acabar de cop amb les seves aspiracions. Ara, convertit en un maniàtic de la dieta, arrossega el seu fracàs per les tertúlies televisives. Sembla que res pugui canviar el seu futur professional, però de sobte apareix ella i li diu que sap d'un cas en el que requereix un bon investigador. El candidat a l'alcaldia de Barcelona és un assassí. Què farà en Joel Trevert? Doncs no us ho penso dir ni fer cap spoiler, perquè segur que després d'haver escoltat aquesta sinopsi ja teniu ganes de llegir-lo. Doncs que interessant. Ara el Pol us recomanarà el segon. Exacte, el seu llibre que us recomanem és Camins de nit, de Raimon Portell. Un increïble llibre d'aventura i misteri, en el qual la Ruth, la nostra protagonista, i el lector obtenen més incògnites que respostes segons la història avança. L'ambientació està inspirada a una Catalunya dels mitjans del segle XX i hi ha moltes referències al moment. A més, molts personatges carismàtics apareixen en aquesta història i encara que sigui breument, de ben segur que els recordareu. I no us preocupeu, que molts més personatges us esperen en els següents llibres de la saga, Camins d'aigua i Camins d'hivern, els quals trenquen fronteres i van molt més enllà. De ben segur que els gaudireu. Doncs moltes gràcies per les vostres recomanacions. Pol Vidal-Ferrer, Àngel Martín Amor i Abril Andrade Dalmau, projecte Canal de Reporters. Amb el canal de reporters.